Hola, bon dia. En què es tradueix aquesta petició de complicitat? Què és el que els demana el govern, entitats com l'ACM, i què és el que poden fer vostès? Bueno, primer de tot, i una mica com la veu majoritària del municipalisme, el que fem nosaltres és posar tots els esforços per intentar pal·liar aquesta pandèmia, la salut dels ciutadans, la salut dels ciutadans, dels nostres ajuntaments i dels nostres pobles i ciutats és el més important. Per tant, la complicitat tota. Ara, a partir d'aquí, també posem sobre la taula algunes preocupacions que venim explicant des del món local. Aquesta pandèmia ha comportat un increment de les despeses en els ajuntaments, perquè hem tingut que fer front a moltes mesures derivades dels mètodes per pal·liar la pandèmia que han fet incrementar de manera important les despeses dels ajuntaments. Per aquest sentit, vam demanar ahir a la consellera Budó que posés en marxa aquesta necessitat de que els ajuntaments puguem disposar d'un fons compensatori per a aquestes mesures, però també d'un fons extraordinari per poder ajudar a reactivar l'economia dels pobles i ciutats. Això realment ens preocupa moltíssim. Molts autònoms, moltes petites botigues, tot el comerç de ciutats i pobles que pot estar en perill. I en aquest sentit, des dels ajuntaments, el que volem és poder ajudar i poder donar un cop de mà a tota aquesta economia tan important a les nostres ciutats i pobles. I què és el que va contestar la senyora Budó a aquesta petició que li van traslladar? Bé, la consellera Budó va dir que era sensible. De fet, ho estem treballant amb la Secretaria General d'Administració Local. Nosaltres fa mesos que estem treballant amb ells perquè ells coneixen també la necessitat de poder dotar els ajuntaments d'aquest fons extraordinari per una banda i després d'aquest fons compensatori. Pensi únicament que a l'hora d'obrir les escoles s'han tingut que duplicar espais, s'han tingut que destinar molts més recursos per neteja, etcètera, etcètera. Per tant, el govern és conscient. A mi em consta la sensibilitat de la consellera Budó i espero i desitjo que aviat amb el conseller de la Vicepresidència i d'Economia i ara president en funcions puguin posar-se mans a l'obra i poder dotar els ajuntaments d'aquest fons. Perquè, reitero, un cop més són els ajuntaments els que estem en primera línia i són els que primer rebem una mica l'impacte de totes aquestes mesures tan i tan dures pels nostres conciutadans. Senyora Ortega, li volíem preguntar també, més enllà de les conseqüències econòmiques i de com miraran de resoldre tot aquest impacte, el que fa referència a les mesures adoptades en si, les veuen adequades, les veuen justificades i també amb el fet que s'apliquin de manera generalitzada a Catalunya i no a les zones on la incidència del coronavirus és major? Miri, de fet, nosaltres creiem que no hem de qüestionar les mesures que ha pres el govern perquè ells tenen una visió segurament molt més àmplia. El que sí que veiem que són mesures molt contundents. El que sí que veiem és que segurament també calia haver avançat amb altres mesures que pel fet que sigui no s'han posat en marxa, no? El tema dels rastrejadors, nosaltres creiem que era molt important. També és veritat que els ajuntaments han fet els deures, així com tots els sectors. Nosaltres el que esperem és que aquestes mesures siguin el més curtes possibles. Jo crec també que es tindria que fer algun tipus de campanya de sensibilització perquè, efectivament, això és un tema col·lectiu, és un tema de consciència col·lectiva. Només si tothom pren consciència de que el seu gra de sorra és imprescindible, ens en sortirem. Perquè, si no, activitats com els comerços, com l'oci nocturn, com la cultura, com ara l'estètica, com molts altres activitats econòmiques que sostenen a molta gent a la feina i que sostenen l'economia de molts pobles i ciutats, es veuran minvats per un no res. Per tant, jo crec que tots hem d'assumir aquest cost que hem de tenir i, per tant, dur a terme aquestes dues restriccions que ens demanen a nivell personal, limitar d'una manera molt important els desplaçaments innecessaris i, per altra banda, limitar, i crec que tots ho hem de fer i ho podem fer, la nostra vida social. I, per tant, en aquest sentit, també des dels ajuntaments,
intentem involucrar al màxim a la gent perquè aquesta és una responsabilitat col·lectiva. Doncs queda clara quina és la visió i la posició de l'Associació Catalana de Municipis. Joana Ortega, secretària general d'aquesta entitat, moltíssimes gràcies per haver-nos atès. Gràcies a vostès i sobretot gràcies per la feina que fan també de difusió, de divulgació i de conscienciació, que és molt i molt important. Moltes gràcies. Gràcies, bon dia.